Senyor Albert, després de sortir al Bocamoll, pot suportar la pressió de ser tan famós? Senyor Albert, ara jo, què ens pot dir de les ofertes que ha rebut de diferents programes de televisió? Senyor, és veritat que el seu company, el Jordi Fluflu, no ha suportat el preu de la fama i ha marxat a viure a la Patagònia? Albert, és veritat que t'han dit cara de bessugo i que no fa arribar ni a les cebes amb els teus acudits tan dolents? Albert, i després del seu divorci, és veritat el que ha suportat a causa de les nombroses trucades des de les seves fans? El meu divorci? Voleu que us parli del meu divorci? Molt bé, doncs parlaré del meu divorci, si és això l'únic que us interessa. Sí, és veritat, però no és degut a les trucades de les meves fans, a les quals aprofito per enviar una cordial salutació, No, senyors, recordeu que fa 3 setmanes us vaig parlar del meu truco per anar a esquiar, que em llevava el dissabte al matí i li deia a la meva parella: carinyo, què t'estimes més, sexe o que me'n vagi a esquiar? I ella em deia: abriga't bé i fot el camp. Doncs molt bé, un dia la mateixa història: carinyo, què t'estimes més, sexe o que me'n vagi a esquiar? I em va dir: abriga't bé i fot el camp. Quan vaig ser fora de casa, un temporal d'aigua i pedra i un vent amb ràfegues de 100 km/h que em van fer desistir d'anar a esquiar. Vaig optar per entrar a casa un altre cop i vaig pensar: calla, que donaràs una sorpresa a la meva dona. Vaig entrar a l'habitació sense fer soroll ni obrir el llum, em poso al llit i li vaig dir: amor meu, fa un temporal d'aigua i pedra i unes ràfegues de 100 km/h, i ella va contestar: ai, carinyo, i el capullo del meu home se n'ha anat a esquiar. És per això que em vaig separar. Ja està. Això se l'acudit? Sí. Ni les cebes, tu. Hola, companys. Permeteu que em posi sèrio? Estic realment dolgut per haver explicat aquest acudit tan dolent. Faig aquí al costat de mossèn Cinto Verdaguer perquè les meves paraules siguin més creïbles. No sé, a partir d'ara intentaré pujar el nivell. És un moment molt dur per mi. He estat reflexionant fins i tot de deixar-ho estar, però els companys del racó m'han animat a continuar. Bé, i només dir-vos que visco a Catalunya. Visco a Catalunya. És un altre acudit dolent. Ei, companys i companyes! Una abraçada! Mira! Ja tornem a ser aquí. Explicarem un cas real, verídic. A mi em va fer gràcia, però això jo l'explico com un acudit, però és un cas real. Això és un home que va tornar de la Xina amb una malaltia estranya. Resulta que en el seu membre, en el seu penis, li feia molta coïssor, li havia sortit com unes taques i em feia molt mal. Se'n va anar a veure el metge. I el metge se'l mira, l'examina, agafa, diu: oh, diu, ja sé què té vostè. Una malaltia molt estranya, molt poc freqüent. Diu, això és el virus de Mongòlia. Diu, això em sap molt greu, però hem de tallar. Com? Sí, s'ha de tallar, no té cura, això. És una infecció que li podria passar per tot el cos i seria mortal. Si tallem hi serem a temps. No em talli el meu membre, doctor! No, sisplau, el meu membre, no! Per què m'ha de passar això a mi? No! I vull un segon diagnòstic. No me l'acabo de creure, és veritat, no me l'acabo de creure, no pot ser això, a mi no em pot passar, no! L'home va i diu: calla, m'aniré a la Xina, que allà, si és una malaltia d'aquestes, allà segurament sabran el què. Se m'ha anat a la Xina, se m'ha anat a veure un xino, un metge xino. Però se m'ha anat a la Xina, era xino el metge. Quina gràcia. Se m'ha anat a veure el metge i diu: doctor, miri. El metge, miri. Oh, quin mal. Caminava així. Oh, quin mal. El metge l'examina i diu: oh, estimat client, això és el virus de Mongòlia. Això té poca cura, però això és un virus molt poc freqüent que no hi ha gaire tractament. Dius, que sap què passa? Que he anat a Catalunya i el metge d'allà m'ha dit que s'havia de tallar. Oh, pobres metges catalans, sempre buscant la pela. El metge català volia operar per treure un cèntim, però això no cal operar. Gràcies, doctor, gràcies. Sabia que no s'havia d'operar, ho sabia. I abaixis els pantalons, abaixis els calçotets, faci un saltironet, salti. Molt bé, està fent molt bé, salti. Ho veu com no calia tallar?
Aquí la té.